Uns 40 taxis s'han concentrat com a protesta pel pla de llicències estacionals. Diuen que va en contra de la llei. Un dels punts en què no estan d'acord és en el repartiment d'un 65% dels permisos per als taxistes titulars i un 35% per als assalariats. Hi ha llei del 2014 en vigor, en la qual el primer es parla d'otorgament de llicències estacionals d'una forma preferentment cap als propietaris de llicència. Un altre dels punts criticats és que els permisos estacionals es donin durant 4 mesos. Creuen que és massa temps. El Consell Insular, per part seva, assegura que s'ha fet així per lluitar contra l'intrusisme al transport. Els mateixos intrusos justificaven davant els mitjans i a plena llum del dia perquè faltava el servei de taxi. Intentar treballar amb el conjunt del sector del taxi per treure espai als intrusos. Segons els taxistes, la vaga ha tingut un bon seguiment a tots els municipis, menys a Sant Josep. De fet, a l'aeroport treballaven avui amb normalitat. En canvi, les parades de Vila estaven buides. Els ciutadans n'han patit les conseqüències. Aquí estoy clavado con muletas, esperando que me venga a recoger un amigo para ir al médico. No sé qué hacer, voy a ver si llamo a alguna amiga o algo que me pueda llevar, porque si no me quedo sin médico. A final del matí s'ha desconvocat la vaga al municipi de Santa Eulària, després d'arribar a un acord amb l'Ajuntament.